Neovibra comença gràcies a la relació que ja existia entre l'Hospital de Gandia i el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Des del Departament de Salut de Gandia apostem per la innovació i la investigació com a forma d'aportar valor en el procés assistencial i augmentar la qualitat d'aquesta assistència. Això ho fem de manera integradora, de forma que totes les parts implicades estiguen representades i puguen aportar les seues idees. Arran d'esta relació es posa de manifest la preocupació per el benestar dels pacients en la sala de neonatos del personal de pediatria de l'Hospital de Gandia. Ells sempre han tingut la preocupació de molts tipus de contaminants, en concret en el soroll, en el ruïdo. Bé, existeixen dos tipus de contaminació acústica deguda al soroll, al ruïdo. Esta pot ser per ruïdo aeri o per vibració. En Neovibra ens centrem en l'estudi de vibracions, és a dir, hem sigut capaços de conèixer el nivell de vibració que arriba al pacient neonato quan està ingressat i quan està dins de la incubadora neonatal i hem sabut també des d'on arriba aquesta vibració i possiblement som capaços d'averiguar si existís algún problema o algún excés de vibració, sabríem com reduir-lo. Nosotros hicimos un estudio inicial con la Politécnica que se llamaba ECAEL. Lo que hicimos fue hacer un diagnóstico de qué pasaba en nuestra unidad neonatal para poder poner algún tipo de solución. Y eso dio un fruto muy bueno, y es que efectivamente se demostró que en ciertas situaciones nosotros excedíamos el ruido recomendado. La innovació en aquest cas és en la pròpia metodologia que utilitzem. No hi havia res fins ara de com poder diagnosticar en una incubadora neonatal, ni tan sols en pacients que estan en hospitals, el tipus de vibracions. Eso era una situación novedosa, porque los niveles de vibración a los que estamos sometiendo a los recién nacidos no se han estudiado en situaciones muy concretas. Nosaltres fem diagnòstics de la pròpia incubadora neonatal quasi a la carta, perquè fem un check-in in situ i sabem detectar els punts on estan els problemes. Lo bonito de esto es que probablemente, gracias a la Politécnica, se puso el foco sobre una cosa que había pasado desapercibida hasta ahora y que abre muchas interrogantes y que permite muchas líneas de investigación. Yo creo que en principio el niño en una incubadora tiene que estar lo más parecido al útero, que es lo que todos los pediatras queremos para los nanos que tenemos ingresados, y eso probablemente no incluye las vibraciones.